A Lorenzo Carvajal la passió pels salts li ve de ben petit. Amb 7 anys ja saltava des dels 10 metres i ara ho continua fent com a campió de Catalunya de la categoria màster. Aquesta estima per aquest esport l'ha dut a tirar endavant una original iniciativa: obrir el món dels trampolins i les plataformes a tothom. Empezamos desde cero y vamos progresando dependiendo de las habilidades, coordinación, acrobacias de cada persona. Preparamos todos los ejercicios en seco y luego los vamos subiendo gradualmente a cada altura y bueno, evidentemente al agua. La idea inicial es un poco eso, buscar gente que quiera ir un poquito más allá. I de gent la trobada. És el cas del Marc i el Germán, dos alumnes que han arribat als salts per camins diferents. Et fa com trobar nous límits, no? A tu mateix, no? Agafar la confiança i trobar que, doncs que ho pots fer i et dones compte de que és possible. A mi la veritat és que tota la vida m'ha picat el gusanillo de fer salts de trampolí, saps? Perquè feia salt en perxa i això de volar pels aires m'agrada molt. Si veus que realment és molt difícil, és molt tècnic, és molta concentració, és molt físic també. Si vols fer un salt, jo què sé, fer 2 tombarelles, a la primera vegada no et sortirà, no? I llavors cauràs i faràs mal. Llavors has de progressar mica en mica. En Lorenzo és el mestre, però la responsable de la iniciativa és la Lorna. Ella dirigeix una escola de ballet i acrobàcies i va veure en els salts un filó per explotar. Un poco como en ballet para adultos, que lo guay es subir al escenario, no solo estar barra, centro, pues si tú estás todo el año haciendo acrobacias y progresando y luego pues venir aquí es como el colofón. Te conoces, descubres cómo es el cuerpo en el aire porque tú crees que vas a caer vertical y no caes para nada vertical, entonces realmente a nivel físico es difícil, estás ahí y asusta, pero luego te tiras y dices, no ha pasado nada, entonces te engancha. De moment, la piscina de salts de Montjuïc reviu amb aquestes iniciatives. A l'escola de la Lorna, però, en volen més. Con esta iniciativa lo que tratamos exactamente es de dar un pasito para ver si luego se encadena y se hace una bola de nieve. I la bola de neu l'empantarà, entre d'altres, tot un campió de Catalunya.